primera part no, no, hem estat a l'alçada d'un equip com aquest, els jugadors que tenim, i l'Espanyol ha sigut molt superior. I, i bueno, jo crec que tingut una, hem tingut una molt bona reacció a la segona part, no només amb els canvis, sinó amb la gent que ja estava, que ha continuat jugant, i, i bueno, i a la fi hem pogut donar la volta al marcador i bueno, hem tingut ocasions per fer algun gol més i satisfets en aquest, en aquest cas perquè, perquè, bueno, perquè aquesta reacció no, no és fàcil d'aconseguir-la aquest equip eh, té molt, molt, molt orgull, i molta casta i, i portem tota la temporada amb dificultats i sempre, i sempre està responent als jugadors d'una manera uh, increïble, no? per tant, tot el recolzament per ells. Nosaltres ara mateix no tenim eh, no tenim espai per pensar en el Granada, estem pensant des de ja en el Lill i sabem la importància que té el partit i com bé dices tu, aquesta pregunta de, de tots junts, pues, pues Así tiene que ser y así debe ser por el bien de todos. Eh, hemos comentado muchas veces pues, que el ambiente no es el idóneo cuando jugamos en casa por, todo, por todos los problemas que hay, por todas las cosas con, la que la, con las que la gente no está, no está del todo de acuerdo, pero yo siempre digo lo mismo, lo más importante, eh, lo más importante por supuesto es la, la afición, pero los jugadores son una parte fundamental de la afición y estos jugadores siempre llevan, mucho, llevan un tiempo estos últimos años demostrando... Eh, el orgullo, la capacidad, la, la, el, el rendimiento que han, que han demostrado en estos últimos tiempos, el darlo todo por, por su grupo, esa camiseta, y yo creo que la gente es consciente de ello y, y ojalá ojalá eh, responda, me estalla como, como nos gustaría, estoy seguro que va a ser así porque saben la necesidad del partido y, y estos jugadores se lo merecen.